Benvinguts, tornem una setmana més a aquest espai que dediquem a l'actualitat informativa de Manises. Sobrim el repàs recordant que el passat divendres es va celebrar un berenar d'antics alumnes al Col·legi Públic José García Planells per posar el punt final a les celebracions del 50 aniversari. El centre escolar manixer ha celebrat que fa mig segle li va ser otorgada la nomenclatura oficial del Col·legi Públic José García Planells en honor a este manixer il·lustre que va destacar per la seva implicació en la vida social de manises i per la seva solidaritat. El García Planells ha passat per diverses etapes al llarg d'estos 50 anys. Avui en dia és un centre de recent construcció de modernes instal·lacions i un referent en la implantació de les noves tecnologies a les aules. I esta setmana ha començat el taller d'iniciació a la informàtica, a internet i xarxes socials que organitza l'Ajuntament de Manises junt a la col·laboració de l'associació Joves Sòlides. Donada la gran acollida que té el curs, el consistori continua apostant per aquesta iniciativa que acosta els més majors al món de les noves tecnologies. Este curs compta amb dos grups que rebran coneixements bàsics relacionats amb internet perquè descobrisquen les ferramentes que les noves tecnologies posen al seu abast. L'alcalde de Manises, Francisco Izquierdo, acompanyat per la regidora de Benestar Social, Noemi Martínez, van acompanyar els assistents a este taller en la primera edició. I el Museu de Ceràmica de Manises i la Regidoria de Museus celebrarà el dia 29 de novembre la mostra El que no es veu als taulells de figura del museu. Esta presentació estarà centrada en mostrar al públic els elements de la indumentària valenciana de final del segle XVIII i principis del Deneu que no poden apreciar-se en els traços que donen forma a les menudes figures d'estos taulells. L'acte serà clausurat amb un concert de música popular valenciana oferit pel cantant Toni Navarro Violí. I l'Hospital de Manises ha aconseguit el guardó a la millor gestió hospitalària global en la categoria de grans hospitals generals en el rànquing del top 20. Es tracta d'un reconeixement creat per l'empresa IASIST que cada any distingueix els hospitals top en les categories de gestió hospitalària global, gestió directa i en sis àrees clíniques. En aquesta edició s'han presentat 163 centres de tota Espanya. El centre també estava nominat a l'àrea del pacient crític i en la musculació esquelètica en què ha rebut un accèssit. I abans de donar pas a l'agenda, anem amb un apunt musical i és que el passat dissabte es va celebrar a València la festa de presentació del nou disc dels irlandesos U2, Songs of Innocents, que va congregar a fans de tota Espanya una festa en la que va col·laborar el club de fans de U2 a Espanya, u 2 .com, que compta amb una gran web de notícies i la producció de l'únic programa de ràdio en el món dedicat a U2, com és Vèrtigo Ràdio, que s'emet des de l'any 2005 per la vesprada de cada dimecres a Ràdio Municipal de Manises. Part de l'equip del programa que s'emet en la ràdio municipal va tindre la primícia de poder escoltar en directe el nou disc en el mes de maig, quan s'estava gravant a Londres. Va ser el propi Bono que els va convidar a entrar a l'estudi de gravació i els va deixar escoltar sis de les noves cançons del disc. Cada dimecres de 7 a 8, els integrants de Vertigo Ràdio comenten en el programa totes les anècdotes i actualitats dels irlandesos. La ràdio de Manises es pot escoltar a la 105 de l'FM a l'àrea metropolitana de València i també a través d'internet en la web www.radiomanises.es, així com en l'aplicació dels dispositius d'Apple. I este cap de setmana finalitzen les presentacions falleres a l'Auditori Germanies. Este divendres a les 10 és el torn de la Comissió Gran de la Falla del Carmen, mentre que els seus infantils es presenten el dissabte a les 5. Dissabte de nou a les 10 es presentarà la Fallera Major i la Comissió de la Falla Sucusa Foc Festa, mentre que els components més menuts es donaran a conèixer el diumenge també a les 5. També cal destacar que AMPEC, l'Associació Nacional de Professionals de la Ceràmica, realitza un homenatge este divendres a les 7 i a Vicente Díez, qui serà nomenat soci d'honor a la seu de l'Escola de Ceràmica de Manises. I l'artística manisense continua amb les activitats programades dins de la Setmana de la Música. Este dissabte per la vesprada es produirà la recollida de músics que passen a formar part de la banda titular. D'altra banda, el diumenge a les 11 tindrà lloc la missa a Santa Cecília, en què participen les clavarieses de la societat. Serà a la parròquia de l'Immaculat Cor de Maria. I també este dissabte el grup de radioaficionats d'X L'Ànfora de, de Manises fa entregar a les 7 i mitja en la Casa de Cultura i Joventut dels premis que porten el seu nom. En este 2014 el trofeu celebra la 18a edició. Hi han participat radioaficionats de tota Espanya que han hagut de fer els 40 contactes mínims que eren necessaris per aconseguir l'ànfora ceràmica. De cara a la pròxima setmana els avancem que el Germania s'acollirà dimarts i dimecres des de les 6 la segona part del càsting de Frozen Music Tribut. Entre els personatges que es busquen està Elsa, Olaf, Cristof o Esbenz. Els aspirants han de ser majors de 16 anys i per participar és necessari omplir la fitxa d'inscripció. I ara sí, ha arribat el moment de dir adeu. Els desitgem que passen un bon cap de setmana i, com sempre, gràcies per estar ahí i donar-li el clic.